fundacional en aquest darrer consell de les universitats d'aquest any. Disculpeu que comencem amb una mica de recat. Si us sembla, al principi de l'entrada heu tingut la facilitat. Es pot arribar ara? No? Sí? Però, com deia, al principi, bueno, allà hi havia la tauleta un de les actes del consell de barri anterior. No sé si el que hagi tingut temps de llegir, no sé si té alguna esmena o alguna modificació, si no, doncs durant la sessió, al finalitzar-la, li podeu dir a la Neus, i per no llegir-la i no estar en temps amb aquest tema, doncs us sembla que la donaria per aprovada a l'espera que algú s'hi té alguna consideració. Passarem al punt número 2 de l'ordre del dia, que serà informació sobre el barri de Mustafà, i això li dono la paraula a la regidora Laura Pérez. Benvingudes al Consell de Barri. Avui tenim dos punts i esperem doncs, que quedi bastant espai per les qüestions vàries i els debats també sobre els punts que es plantegen, que bàsicament és en quin moment estem del disseny del pla d'equipaments i parlar del concepte, però sobretot del disseny de la implementació de les actuacions al voltant de la superilla. No? Bé, doncs això, intentar que quedi una mica d'espai pel debat i per tant fer unes informacions esquemàtiques, no?, sobre alguns temes importants. Des de l'últim Consell de Barri s'ha inaugurat la plaça Joan Pelegrí i de fet doncs, en els primers dies ja ens adonàvem d'alguns cursos que s'havien de replantejar i per tant doncs, també des de la seva inauguració fins ara s'han posat uns bancs, unes cadires, no?, per evitar unes activitats sorolloses relacionades amb l'ús dels skates o de les activitats, no?, de grups de joves doncs, que en aquell espai que no estava pensat per això doncs, s'estan començant a donar. Crec que és un espai guanyat pel barri que agafa doncs, una centralitat important i que està tenint un bon ús, sobretot doncs, el parc, el petit parc infantil, que el que donava, doncs, tenint en compte també que aquesta plaça tenia moltes singularitats i dificultats tant que té el pàrquing a sota i doncs, que l'obra estava condicionada. Però bueno, és un tema que també estaria bé escoltar, perquè quan es fan inauguracions de nous espais també hem d'estar doncs, molt atentes als comentaris que es fan per si s'han de fer doncs, algunes rectificacions, les hem fet i les estem fent també als jardins de la Rambla de Sants i són coses que doncs, s'han de preveure i per això està bé escoltar les vostres opinions que ho viviu en el dia a dia. També sobre les activitats de les places, ara el Josep Espín ens explicarà una miqueta més tot el que s'està fent, perquè al final també hi ha un lideratge, no?, veïnal important amb el recolzament del districte i ara al final d'aquest punt li dono la paraula. Els temes de l'últim Consell de Barri que més es van comentar o van tenir més espai de debat es va comentar sobre en matèria d'ocupacions de diferents espais del barri. Rector Triadó 36 va ser un dels temes a tractar. El 17 de novembre es va fer efectiu el llançament d'aquesta finca que estava ocupada. Hi havia 10 persones que van ser desallotjades amb l'acompanyament dels serveis municipals, com el COESP, no?, que una mica valora l'emergència en què estan aquestes persones, quin tipus de serveis des de l'àmbit social es poden oferir, com fer l'acompanyament doncs, al llançament. I va ser, jo crec, o es va desenvolupar d'una manera tranquil·la, amb bastant d'ordre, crec que ja hi havia la previsió, per tant, serveis municipals doncs, van estar allà per donar atenció. De l'EVA 64 anem donant seguiment, és un tema que surt sovint i que ens preocupa i on aquí sí n'hi ha doncs, actuacions o diligències de Mossos d'Esquadra, on hi ha una investigació, és un privat, estem pendents de resolució, ara mateix doncs, encara no hi ha novetats, però també ho seguim, a l'audiència pública vam tenir també un moment de poder escoltar la problemàtica explicada per les mateixes veïnes, avui no les veig, però potser sí que ens acompanyen. En tot cas, en aquest cas encara estem pendents de resolució.
van sortir alguns temes de neteja, d'il·luminació. Sabeu, ahir es presentava el nou pla d'il·luminació de la ciutat amb algunes millores. També s'està intentant doncs, identificar en les diferents taules de treball aquells espais on hi ha més queixes al voltant de temes de neteja doncs, per anar solucionant i millorant. Volíem recordar també les obres de reurbanització de l'Eiva i Àliga, que tindran un impacte important, són dos eixos importants del barri, són obres imminents. El projecte ja sabeu que va ser aprovat i presentat. Només recordar, aquí estem al davant d'una obra més llarga, una obra que se'ns anirà als 12 mesos. N'hi ha una primera fase, que és el carrer Leiva entre Gallarra i Moianès. Aquesta part i a l'inici de l'obra ja estarà presenyalitzada el dia 1 de desembre. Es preveu l'inici abans d'acabar l'any, 11 de desembre, a data d'avui són les dates que ens donen, i per acabar l'11 de març del 2018. El que es fa, i les obres de Badal també ho estem veient, els creuaments de carrer sempre permetran el pas, s'executarà primer la vorera de muntanya, deixant també sempre accés a guards de vehicles. S'especifica que l'obra s'inicia en el tram de menor incidència, també perquè doncs, comencen amb dates nadalenques i és cert doncs, que bueno, es viuran molèsties i les obres doncs, creen molèsties al veïnat. Només comentar les quatre fases. La primera, l'Eiva entre Gallarra i Moianès, com deia, des de l'11 d'aquest mes de desembre fins al 21 de març. La segona fase és l'Eiva entre Moianès i Hostafrancs de Sió, del 23, comencen tot just quan acaben la primera fase, del 23 de març fins al 14 de juny. La tercera, Àliga entre Bordeta i Vilardell, que comencen el 15 de juny fins al 12 de setembre. I la última, que és l'Eiva entre Hostafrancs de Sió i Sant Roc, que començaran el 13 de setembre fins al 30 de novembre. Per tant, estem davant de 12 mesos d'hores. Sobre l'equipament d'adolescents, el 12/16, que també està ubicat a l'Eiva, dic que esperem que l'obra en principi segueix sense incidències, ara mateix s'estan repassant part de l'obra enllestida, s'estan acabant els temes d'impermeabilitat, de forrat acústic, de façana, les instal·lacions dels acabats, que esperem abans de l'estiu tenir-ho enllestit i presentar-ho al veïnat. Sobre les obres de Diputació, la veritat és que estem en un moment on els catalans doncs, hi ha algunes obres i projectes que crec que beneficiaran molt al barri. Les de Diputació són més curtes, està previst 6 mesos. Com sabeu, provisionalment l'Associació de Comerciants de Creu Coberta la tenim ubicada aquí al costat del districte, però ens demanaven que quan acabi l'obra, que seran 6 mesos, i per tant que ja tinguem el pas peatonal i el carrer gestit, la part, la zona de l'equipament, fins que quedi definit i comencin les obres, ens demanen tornar a tenir allà el meeting point que li diuen de l'Associació de Comerciants. És un tema que va de parlar. Allà tenim una oportunitat, ja ho sabeu, de 4.000 metres quadrats d'equipament que volem doncs, dissenyar i pensar en tot el veïnat i que ens sembla també una oportunitat. Però aquí tenim una obra això, de 6 mesos per tenir el carrer peatonal. Potser un punt només de valorar, ja que li dono la paraula al Josep, que també està molt involucrat sobre la Festa Major d'Hostafrancs. Crec que és una valoració positiva, que potser hem de millorar alguns temes, com la comunicació, com el, no, el sentir que comença la Festa d'Hostafrancs. Crec que també aquest any bueno, la de Sants també va estar molt marcada per esdeveniments, en aquest cas l'atemptat a la ciutat de Barcelona, després octubre tampoc ha estat un més fàcil i potser aquí doncs, els temes de comunicació de cara a proper any, potser Josep ens explica millor com fer-ho, però tenir en compte això, la difusió a nivell de comunicació, millorar-la, però bé. Valorar com molt positiva no? el que s'ha aconseguit, una festa que cada vegada és més de referència, molt innovadora, i felicitar a tots i totes les que heu estat al darrere de les festes majors. Doncs gràcies, regidora. Ja que parla de la festa major, en tot cas comentar que per 10 dies es va reunir la comissió de la festa major, el conseller Domingo, i bueno, la valoració de totes les entitats ha estat molt positiva. No?
com deia la regidora, també al principi de la festa va ser una mica d'uns inicis una mica més complicats, però jo crec que vam acabar la festa molt bé, amb una bona nota, podem dir, com deia la regidora, amb coses a millorar, però bueno, sempre és una festa innovadora que hem introduït també doncs, diferents entitats. Aquest any també hi havia noves entitats que participaven a la festa i això, diguéssim, és el que ens anem a continuar. Sí, és veritat que, com deia, hem de millorar algunes petites cosetes, però bueno, jo crec que segurament és fruit també del creixement, no?, que va tenir la festa major i per tant segur que podem fer-ho entre tothom. Jo també molt breument voldria explicar-vos tot el bon procés que s'ha fet al llarg d'aquest any 2017, en el qual han participat diferents entitats en diferents moments també. Ha sigut un, com nosaltres diríem, rizoma per mostafrans, una mica la idea, el concepte que hem agafat també és fer mostafrans, jo crec, entre tots, i en el qual han participat diferents... Bueno, jo us ho explico molt bé perquè és un document molt contenit. La idea és que han participat diferents entitats d'aquí del barri. S'ha fet amb la idea de veure quins diguéssim, recursos disposa el nostre barri. Per tant, hem contactat molt amb les diferents escoles on s'ha fet la plaça. S'han fet dinamitzacions a la plaça Pelletrí, s'han fet a la Joan Corrades, a la plaça Ereni. I per això s'ha tingut molt en compte també els altres sectors que estan en aquestes places, que són els instituts, bueno, en un cas era l'Institut de Joan Corrades i l'altre l'Escola Miquel Bleach i la Fundació Joan Palanquí. Llavors, bueno, una mica la idea és que s'han fet en el grup de diferents dinamitzacions, que és el que cadascuna de les entitats podia aportar, i la idea és fer com un mapatge de lo que hi ha al barri d'Hostafrancs, no? Una mica amb els recursos i els recursos que també tenen les diferents entitats i que poden participar a l'hora de fer les diferents activitats. Per aquí veureu molt ràpidament una sèrie de fotos i de sessions que s'han fet. Ara s'està treballant, s'està acabant, es va fer la setmana passada, crec que també, una devolutiva de totes les activitats i de tot el que s'havia fet al llarg d'aquest procés. Això donarà pas també a un document amb el qual es podrà veure què és el que als veïns els agradaria que passessin en aquestes places. No? S'han identificat demandes o activitats doncs, interessants que volen que es facin en aquestes places. I per tant la idea és això, no? La idea és anar sumant, anar teixint, ha anat així complicitats i ha col·laborat tot des de, com hem dit, el Miquel Bleach, el grup multimèdia, també l'escola i les diferents entitats. La idea és, en aquesta reunió que vam tenir d'elaboració o de posada en comú de les diferents activitats, la idea és veure com l'any proper també podem ja, diguéssim, d'alguna manera més materialitzar i a partir del que ens ha dit el veïnat i el que les entitats podem oferir i des del districte també podem entre tothom podem fer les activitats que vulguem per com podem per això dinamitzar, fer un espai públic molt amable i bueno, que sigui participatiu per tothom. Jo ho deixaria aquí, en tot cas si alguna persona després vol alguna apreciació més o alguna cosa, veureu que aquí és molt gràfic, amb moltes imatges, i per tant això farà que farem un vídeo i per tant també les persones que vulguin també podran tenir disponibilitat al web del districte i la difusió per les entitats. I per tant, també si alguna persona doncs, té alguna suggerència o alguna cosa, doncs estarem encantats d'escoltar-la. Jo ho deixaria aquí i, si us sembla, passaríem al següent punt de l'ordre del dia. Que el que faríem seria un petit canvi de l'ordre del dia, si no tenim cap inconvenient. Ara tocaria el pla d'equipaments i faríem primer la superilla de Sant Sostafrà, no? Que la faria l'Ariadna Miquel. Per a la presentació, quan l'Ariadna acabi, si alguna persona té alguna pregunta o alguna cosa, jo us ho demanaré perquè ella llavors ho respondrà en aquest moment.
Sembla bé que ara faci dreta i així. Em sentiu així? Sí. Millor amb el micro, no? Suposo. Sí. Doncs bé, us volíem presentar el treball que hem fet de continuació de tota la feina feta de Superiadors de Francs. Sabeu que el de Superiadors de Francs es va començar a treballar en el mandat anterior i el que hem fet en aquest mandat és continuar treballant i anar millorant i acabant tot el que havíem començat amb el grup impulsor i amb els veïns. No? Com sabeu, Superilles és una forma, bueno, no sé si ho sabeu, però és una forma d'organitzar la ciutat diferent, fent que sigui més eficient, o sigui, tenim un teixit que està molt dens, amb molta manca d'espai verd, molts problemes de contaminació, i Superilles és una eina que ens serveix per anar pacificant i anar guanyant espai pel vianant, de forma que ara, avui en dia, doncs, tenim carrers com aquests, no?, plens de cotxes. Volem tenir, doncs, més carrers que pugui passar altres coses que no sigui només anar un lloc a l'altre, no? Carrers on els vianants es puguin apropiar i fer totes aquestes coses que podem fer ara d'associacionisme i tot això que són tan interessants, no?, i que enforteixen el teixit de barri. La Superilla d'Hostafrancs, doncs, és conseller pràcticament amb el barri d'Hostafrancs, no?, que està envoltada, doncs, per aquestes vies bàsiques de Tarragona, la plaça de Sant Antoni i Creu Coberta. I, bueno, bàsicament la problemàtica d'aquesta Superilla o d'aquest àmbit és, doncs, carrers estrets, com ja coneixeu, voreres estretes que no són accessibles, no serveixen per passar amb cadira de rodes o amb cotxets, l'aparcament, i després, en aquest cas, concretament, doncs, també tenim aquesta drecera, no?, que vosaltres segur que coneixeu, doncs, el Consell de Cent, que enganxa amb Sant Nicolau, Béjar i Consell de Cent, no?, que passem, doncs, tenim 6.500 vehicles dies. Això vol dir, doncs, que és com una via bàsica, dins una via bàsica vol dir una via que utilitza la gent per anar d'un lloc a un altre, passant per dins d'un teixit que hauria de ser, doncs, veïnal, no?, o més local. Aquesta drecera que s'utilitza, doncs, per estalviar-se, doncs, el tema de la plaça Espanya, no? Doncs, una mica, doncs, en resposta a aquesta problemàtica que hi ha avui en dia i de fet, en aquest espai ja funciona bastant com un casc, bueno, de fet és un casc antic que ja funciona, hi ha molts carrers que estan pacificats, no?, que ja s'ha fet molta feina d'anar guanyant espai pel vianant, doncs, quedava, doncs, queda per resoldre aquesta intentar evitar aquesta tercera i potser aquesta part d'aquí a baix, no? Altres coses que s'han fet en el barri, doncs, això que heu parlat, no? Bueno, temes que havien sortit en tot el procés, no?, que era aquesta manca d'habitabilitat en els espais verds, no?, que de fet són actuacions que ja s'han fet, i després també hi ha una gran problemàtica, perquè com és un barri, doncs, molt comercial, doncs, amb el tema de la càrrega i descàrrega, no? Per tant, doncs, amb aquests elements és amb el que s'ha treballat específicament sobre la llei de Superilles de Francs. Ara us faig 5 cèntims de què és Superilles, el model en general, perquè ho coneixeu, no? Doncs, per què ho fem? Ho he explicat una mica al principi, no? Perquè tenim, doncs, problemes de nivells de contaminació, tenim una ciutat molt densa, sense espais verds, no? És una de les ciutats més denses d'Europa. També tenim alta accidentalitat viària, perquè, doncs, hi ha molts carrers, doncs, on els cotxes van a molta velocitat i això, doncs, provoca accidents on en una ciutat, doncs, no hauríem de tenir accidents d'aquesta mena. Després, bueno, doncs, problemes de contaminació acústica, i, bueno, doncs, tenim una sèrie d'indicadors que dibuixen que la ciutat, doncs, necessita
que sigui repensada, no? I una de les eines que tenim i que estem fent servir a altres parts de la ciutat és aquesta de Superilles. El que fa, bàsicament, és que avui en dia, actualment, tenim uns carrers que serveixen, com he explicat abans, d'anar només per anar d'un lloc a un altre, no? Que serveixen per al trànsit de pas, tots estan calculats per a la seva màxima capacitat i, en canvi, per la seva configuració i per fer condicionants de ciutat i condicionants en ells, en els mateixos teixits, no? D'amplada, de connectivitat, doncs hi ha certs carrers que es podrien alliberar d'aquest trànsit de pas, que serien doncs, els que tindrem de color verd, no? Aquests, que serien carrers veïnals, que podrien, es podrien treure aquest trànsit de pas i que només hi hagi trànsit d'origen i destí, que vol dir a casa teva, o si vols anar a buscar doncs, la teva àvia, o si vols anar a un taxi, o sigui, sempre es pot accedir en cotxe, però simplement fem servir diferents mecanismes per evitar aquest trànsit de pas, és a dir, si tu vols anar, doncs, per posar l'exemple de la Tercera, no? Però si tu vols anar des de l'Eixample fins a sortir de Barcelona, que no hagis de passar per un casc antic, no? Bueno, no sé si coneixia una mica el procés en el mandat anterior, però en el mandat anterior hi havia com quatre eixos, no, en el treball i es parlava de l'eix social, de l'energia, de l'espai públic i de la mobilitat. Doncs en aquest mandat això sí que van ser uns criteris molt d'inici que se'ns van marcar, on només es treballaria sobre l'espai públic i la mobilitat, no? Llavors treballem sobre la millora d'aquest espai públic en tres eixos, que és l'habitabilitat de l'espai, que vol dir que si estigui bé, que hi hagi ombra, que hi hagi bancs, que hi hagi confort tèrmic, acústic, treball d'espaviment, l'enllumenat, la mobilitat, que és bastant important perquè és com la eina que ens permet guanyar aquest espai pels vianants, i després el verd i la biodiversitat. Aquest buidar de cotxes també ens permet posar més verd, que ens ajuda també doncs, a guanyar qualitat de vida, salut i a més. Com ho fem? Com actuem? S'actua en tres tipus d'actuacions. Actuacions bàsiques, que vol dir actuacions que són només de mobilitat, actuacions estructurants, que li diem estructurants, que són les actuacions reurbanitzacions de tota la vida, que és tornar a urbanitzar i sempre aprofitant per introduir verd, per introduir espais d'estada i espais d'operació. I després també fem actuacions que diem tàctiques, que vol dir que canvies l'ús del carrer, però no fas una obra no fas una obra civil, diguéssim, només en pintura, en immobiliari, no sé si heu vist els xamfrans que han fet a l'Eixample, doncs, bueno, seria l'exemple d'aquest urbanisme que és amb pocs diners i amb poc temps doncs, fer un canvi bastant significatiu en l'ús de l'espai. Bueno, com he explicat abans, això és un treball que ja havíem començat amb vosaltres, amb el grup impulsor i també havíem fet alguna sessió oberta, recordo que jo mateixa havia estat aquí en el centre cívic, havíem fet alguna sessió oberta i, com us deia, hi havia quatre eixos, aquí només us hem posat l'eix de mobilitat i l'eix d'espai públic. El que havia sorgit del resultat del procés de participació era la pacificació de carrers i reurbanitzacions. Hi havia alguns que, bueno, la majoria, ja estaven pacificats i els que van sortir com que s'havien de pacificar doncs són aquests pintats en blau, no? I després reurbanitzacions, bueno, tota aquesta trama s'havia de pacificar. Altres actuacions que van sortir doncs és això, no? La millora de la plaça Joan Peregrí, el reforçament d'aquest eix verd, no sé si hi havia la plaça Ereni també, no? I em sembla que tot això són actuacions que ara veurem que, bueno, que s'han fet. De fet, ara he vist que parlàveu d'aquesta plaça, la plaça de Joan Peregrí,
que aquí m'he donat una volta ara perquè me'n recordo que era, que me'n recordo del procés, que hi ha molt, molt, molt de crítica. I aquestes, aquestes són les obres que s'han, sobre l'espai públic, bueno, sobre la millora de l'espai públic, doncs s'han fet aquestes actuacions en aquest mandat, no? Doncs la plaça aquesta, la plaça Joan Peregrí, la plaça Ereni, la plaça Pérez Molla, el carrer Forn i, bueno, Armand Gatlla i Miquel Ideal, no? Doncs aquestes són els carrers, les actuacions que s'han fet i aleshores quedaria pendent d'executar doncs aquestes en verd més fluixet i tota aquesta part d'aquí, no? Que tota aquesta part d'aquí és la que ara, a la continuació d'aquest procés, doncs hem prioritzat, no? Bueno, això és un exemple de les reorganitzacions, no? De com eren aquests carrers i el que s'està proposant, que donar compte. Doncs això, fer d'una forma única i millorar l'accessibilitat, això et permet doncs, que puguis anar, que la gent, bueno, que puguis anar amb cadires de rodes, amb els cotxets i de més. La plaça d'Areni, no? la millora de l'habitabilitat que s'ha fet a la plaça d'Areni o a la plaça de Joan Peregrí. Bueno, què hem estat treballant últimament amb el grup impulsor? Doncs això que us explicava, no? Aquestes dos temes que queden com pendents de resoldre, que seria la drecera aquesta de Consell de Cent, que a priori doncs, em semblava que la majoria de cotxes doncs, venien de petit i giraven per Consell de Cent, però no, hi ha molts que venen, la majoria, 6.000 cotxes aquests venen per Aragó, sí, Sant Nicolau, Beja i Consell de Cent. Llavors, la proposta seria la proposta seria convertir, així ho faig molt simplement, però convertir aquesta drecera en taronja, no? En verd en aquest cas i en carrer taronja, vol dir en carrers pacificats totalment, no? I en carrers, o com a molt, carrers locals, que vol dir que pugui passar l'autobús o que hi ha doble, que no és plataforma única, que hi ha doncs, vorera, calçada i vorera. Aquesta seria la proposta. Després, a nivell d'espai públic, només destacar que en aquest cas, de la Superilla, no és de les problemàtiques més greus, no? Si comparem amb altres barris de la ciutat, no? Clar, com que tenim el parc aquí, doncs, no és dels llocs on més espai públic, doncs, on es necessiti més l'espai públic. No? Però, en canvi, sí que tenim aquestes problemàtiques de la drecera aquesta que fa que entrin molts cotxes que no haurien d'entrar i la manca d'accessibilitat de les voreres. Aquesta és una diàpoda que explica doncs, tot aquest procés participatiu, que, bueno, totes aquestes reunions que havíem fet amb el grup impulsor i les sessions obertes, dic que l'última doncs, va ser el 15 de novembre on vam presentar això mateix. I bé, bueno, doncs, la proposta, un cop vista aquesta diagnosi i aquest estat actual i posat en els condicionals de ciutat. Primer aquí veiem els eixos cívics que diem, no? Que són els eixos que es prioritzen com a eixos de vianants. Doncs veiem aquest eix de Consell de Cent, que és un eix que recorre pràcticament tota l'Eixample i a més lliga amb el parc de Joan Miró, doncs de l'Escorxador. Doncs, clarament aquest Consell de Cent ha de ser un eix per a vianants i després bueno, totes, a nivell ciutat doncs, totes les vies bàsiques que envolten el barri doncs, també ho són. No? A nivell de mobilitat, doncs, el mateix, tenim les vies bàsiques que són totes les que l'envolten, les vies que han de portar aquest trànsit de pas i, en canvi, en l'interior d'aquestes vies bàsiques no hi hauria d'haver-hi, o sigui, tot aquest barri no són vies que siguin necessàries pel trànsit de ciutat. I per tant, només hi hauria Consell de Cent, que seria aquest viari local que se'n serveix per estructurar la zona i per passar l'autobús o el que sigui, però
no ha de portar el trànsit de pas. Per tant, es pot reduir molt la capacitat de trànsit privat. Si anem a l'escala de barri, veiem doncs, en verd més punts dels eixos a nivell ciutat, tots els equipaments dibuixats i tenim aquests dos eixos verds, no? Que serien eixos cívics, que serien aquest, l'eix de Llobet, Joan Pelegrí, aquí, bueno, com la part de l'Espanya Indústria, i la plaça, no me recordo com es diu, la plaça d'Òscar, sí, amb l'eix de Muntades i Metres. No? Aquests són aquests dos eixos cívics que estructuren el barri. No? Bé, doncs aquesta és la proposta que us deia, no? Del que seria a nivell de mobilitat evitar aquesta drecera que fa que passin aquests 6.500 cotxes per dins del barri. La proposta és simplement impedir que es pugui fer aquest pas d'aquí i després fer una urbanització reduint molt la capacitat del Consell de Cent per aquest trànsit de pas. No, només reforçar la idea que deia l'Ariadna, que en el comptatge de cotxes que entren per Aragó i es colen a dins del barri, aquí se'n comptabilitzen 6.000, però aquí baix, a Moianès, se n'acaben sumant 10.000. D'aquests 10.000, més del 80% agafen direcció sortida de Barcelona. O sigui que és una demostració, diguéssim, empírica, no? de comptatge de cotxes i de l'ús que se'n fa, de que això és una drecera claríssima. No? És una drecera perquè aquests cotxes, en lloc d'agafar i baixar a Plaça Espanya, agafar Gran Via, decideixen creuar per dins del barri, perquè òbviament hi ha menys semàfors i diguéssim, un trànsit que consideren que els és més òptim per baixar fins aquí amb Gran Via, i el 80% agafen direcció Baix Llobregat, o sigui, surten de Barcelona per aquesta via. O sigui, Aragó, amb tot el seu trànsit, passen per dins del barri, creuen i surten cap a Gran Via directament. Aquesta és, vull dir, era un número per reforçar la qüestió de que és una drecera amb tota regla. Bueno, i de fet, aquestes les actuacions que proposem aquí, que són, ja veureu que són, bueno, no les veureu perquè no les estem estudiant, no les porto en aquesta presentació, però són actuacions molt senzilles i en canvi això tindrà una incidència, no només tindrà una incidència al Consell de Cent, sinó a Moianès. No? Si evitem aquesta drecera, Moianès automàticament millora molt, no? A nivell d'habitabilitat. Dir això, que aleshores tenim les vies bàsiques, només, o sigui, aquestes vies que porten aquest trànsit de pas, només estarien en aquestes vies perifèriques, i després tindríem aquestes dues vies locals que són necessàries per estructurar la mobilitat, que serien doncs, Consell de Cent i Rector Triadó perquè aquesta sí que és necessària per estructurar tot aquest barri, no? I aquesta, a nivell d'accessibilitat, no podem pacificar-la, no? Per tant, però tota la resta sí que podem fer un espai més amable, de plataforma única, treure cotxes de la calçada, i per tant doncs, sí que tenim aquí, amb aquestes actuacions, doncs, tenim espai de millora. No? Explicar també que els carrils bici, que hi ha una proposta de carril bici pel Consell de Cent, que continuaria per Moianès. Aquests són els que tenim proposats, que existeixen, i aquesta seria la proposta. Tota la resta doncs, és carrers en convivència, plataforma única que la bici comparteix amb el cotxe, però clar, aquesta sí que és una carrer bici a nivell ciutat doncs, que és important. No?
I després, a nivell d'autobusos, doncs, tenim en aquest... tots els autobusos doncs, passen per aquestes vies bàsiques, excepte el 115 que passa per Consell de Cent i després el bus turístic. El 115, de moment, continuaria passant per aquí, o sigui que no està previst per a moment canviar-lo, i el bus turístic, doncs, sí que és veritat que el recorregut està en revisió. Llavors, bueno, doncs, es podria parlar de, bueno, de veure recorreguts alternatius. Però, per exemple, això, aquí, doncs hem de deixar el pas d'algú. I bé, ja acabo explicant les actuacions que estan previstes, que són les que estem estudiant, que serien tots aquests carrers petits aquí, com Príncep Jordi, la Torre de Damians i el Bèstia Teja, doncs aquests seria en plataforma única, es podrien reorganitzar en plataforma única, guanyant i també bueno, buscant espais per posar doncs, més mobiliari urbà i fer-nos dins tot el que es pot, perquè són carrers molt estrets, doncs, millorar la seva habitabilitat. Després també Rector Triador també es podria fer una urbanització de millora, sobretot intentant fer, doncs, bueno, ampliant les voreres, lògicament. I després es faria l'actuació de Consell de Cent. L'actuació de Consell de Cent encara l'estem acabant d'estudiar i de treballar, però implicaria doncs, posar-hi el carril bici i tenim diferents opcions que estem mirant doncs, de si, doncs, si podem ampliar més o menys les voreres o conservar més l'aparcament. Sempre deixem una banda de serveis perquè sabem que és important per tot el tema de creu coberta no treure les càrregues i les càrregues. I, bueno, tot això és el que estem acabant de treballar. I després sí que també s'està treballant el fet de fer voreres passants aquí a Tarragona, que això evitaria el pas, l'entrada, no sempre és disuasori, voreres passant vol dir que el cotxe ha de pujar per la vorera per entrar a Consell de Cent, i això doncs, faria disuasori a l'entrar per aquí, no? A part d'actuació aquesta, que és una actuació de mobilitat, que seria simplement doncs, posar algun element o simplement evitar doncs, que es pugui entrar per aquí. No? Aquestes serien bàsicament les actuacions. I després sí que a tots aquests carrers, aquests aquí, el que també es proposa és que hi hagi voreres passant, no? De forma que tu, quan passes per Consell de Cent o per Creu Coberta, doncs, com a vianant, doncs, puguis passar contínuament. No? I no hagis de baixar i pujar, que això a nivell doncs, de l'accessibilitat doncs, sempre és un problema. I bueno, aquestes són les actuacions que estem treballant. Només dir això, que encara estem a nivell d'iniciar els projectes, estem a nivell d'estudis previs i que si voleu doncs, participar-hi, bueno, doncs, tenim aquest grup impulsor i si no, en aquest cos allà barri, anirem formant. Sí, no només un aclariment. Aquí, en principi, no està pintat, però hi hauria el carrer Diputació, que estem justament abans estàvem anunciant els terminis més o menys en què ens movem. Aquí, en principi, també hi hauria una vorera passant i el que és la connexió amb Rector Triador no podem fer vorera passant, en principi, perquè el gir a l'esquerra des de Creu Coberta es mantindria. Però és una qüestió també de com donar justament aquest eix de mobilitat pel conjunt del barri i de sortida cap a l'Eixample, que creiem que no podem evitar i per tant la vorera passant de Rector Triador tampoc no seria una realitat amb els estudis de mobilitat que s'han fet. Sí, composa amb Rector Triador i l'altre. Entre Béjar, sí, exacte, Béjar sí que seria... Sí, sí, la plataforma única sí que tenen... Exactament. El que s'està plantejant és que Rector Triador no sigui plataforma única en principi, degut doncs, a aquest ús de vehicle rodat cap a l'interior del barri, almenys per ara no teníem una solució per aquesta
per aquesta part, però en fi, el que dèiem és que aquí efectivament tenim aquest Consell de Cent, tenim bueno, un parell d'opcions que es mouen, les que estem estudiant a través també del grup impulsor, i que al gener ens tornem a reunir amb alguna informació més per continuar treballant en quina de les opcions finalment ens podem moure. El que hem de dir és que s'ha fet un estudi del global d'aparcament que es perdria i es compensaria, i tot això està sobre la taula del grup impulsor, i per tant serà a través d'allí, si volem, diguéssim, assumir més pèrdua o menys d'aparcament, buscant alguna alternativa més que tindríem i que també estem estudiant, però no, que no adelantarem, no seria ben bé per aquest àmbit, sinó que seria a l'àmbit d'altra banda, però tenim algunes opcions per mantenir també aparcament en funció de si en volem perdre més, haurem de compensar o podem compensar a l'altra banda. Tenim molta cura també a tot l'aparcament de motos, que entenem que és una zona just pel creu coberta i per la part d'oficina també de Tarragona, doncs generen molt aparcament de motos, i doncs tot això és el que en els projectes que s'estan parejant, bueno, diguéssim, movent sobre la taula, són els que tindríem. Adelantar, però, que aquí estem parlant de no ser un carrer peatonal, estem dient que aquí hi hauria sempre una línia de trànsit oberta a bus, com deia l'Ariadna, però òbviament també a cotxe i a moto, però no dos carrils de ancho a ancho per només vehicle rodat. Aquesta seria la restricció. O sigui, passar de dos carrils de vehicle rodat a un. Aquesta seria la proposta, amb el pas aquest que també genera com més prioritat del peató. Preguntes? Dubtes? Molt bé. Doncs em sembla que hauríem un torn de preguntes, però únicament seria, sisplau, dir que només seria sobre aquest punt, va? En tot cas, ho dic perquè, com després ja farem el punt final. Doncs, si vols estar al punt final. Sí, és igual, però... Digue'm, sisplau, sí que us demanaria... Ah, sí, som aquí, de la comunitat de veïns de l'EIVA 25. Jo volia parlar de que el llant del carrer Llobé, que passa per l'Envergarda, està pacificat, però el tram aquest, diguéssim, passen pels cotxes, però com no hi ha un pas de vianants, ni posa un signe de 30 per hora, a vegades vols passar per anar a l'Espanya Industrial i els cotxes no s'aturen perquè no hi ha un pas i van a vegades una mica de pressa. Ja sabem que a Barcelona un carril és a 30 per hora, no? Però la gent va més de pressa. I ara va haver un pas de vianants, tu t'atures i a vegades si no t'atures, passa. Vull dir que es té que millorar algunes coses. Encara que pacifiqueu, millorar-la. Ja està, gràcies. Tarda, en Jordi, que l'Associació de Veïns no està francs. Nosaltres estem a la comissió aquesta. Ens sembla que tot el que sigui pacificar el barri és positiu. En tot cas, el que sí que vam demanar a la reunió passada, el dia 20 de novembre, era que no solament poguéssim escoltar, sinó que ens passéssim la documentació per poder-ho treballar conjuntament amb els veïns. Perquè hi ha temes que, clar, a nosaltres ens preocupa que no es donin situacions com abandonar Poblenou amb el tema de la superilla. No és un tema, sí, no és el mateix tema, però, perquè és un tema bàsicament de mobilitat, en aquests moments el que estem tractant, però sí que hi ha elements que poden ser conflictius. Quan es va explicar a la reunió monogràfica, evidentment desapareixen una proposta de 50, 60, 70 aparcaments. Bueno, s'ha de veure exactament com es poden reubicar aquests aparcaments. Segona, esteu parlant també del Consell de Cent, que és evident que no és, diguéssim, un eix local, sinó que és un eix bàsic que en aquests moments ho estan utilitzant gent per passar. Per tant, ho estan utilitzant pel TAP que es munta a la plaça Espanya. I clar, el TAP continuarà, o pot ser pitjor. Això creiem que s'ha de tenir en compte, perquè a més
afectarem a tota la gent que viu a Gran Via, etc. Després hi ha un altre tema, que és el tema dels carrils bici. Estem d'acord que és important que es facin carrils bici. Ara, també és evident que el que també és més important és que el transport públic es potenciï. I aleshores creiem que estan bé els carrils bici, però estaria millor que es tingués prioritat al transport públic. I ja per acabar, el tema, diguéssim, de plataforma única està molt bé. Jo crec que els elements que hem tingut són positius, però en aquests moments s'ha de veure situacions com el que deia el company anteriorment, és a dir, que hi ha una manca, diguéssim, de civisme per part d'alguns conductors. En altres indrets la gent aparca on vol i com vol. Després podem anar ampliant moltes voreres, però si no es controla que no s'aparquin bicicletes lligades als arbres, les motos, etc, etc, és que estem amb el mateix, podem anar ampliant el que vulgueu. Aleshores, tot això creiem que s'ha de treballar, no en reunions així, que ens expliqueu i està molt bé, però sí en reunions, les mateixes associacions, els mateixos veïns, que et puguem veure amb la documentació i a partir d'aquí que poguéssim aportar amb aquestes reunions més àmplies elements que creiem que són importants. Vosaltres dèieu que hi ha uns antecedents, que és de l'anterior mandat, i parlàveu de la superilla que entrava, per exemple, la plaça Areny, la plaça Joan Pelegrí. Bueno, recordar que la plaça Areny i plaça Joan Pelegrí no es va fer l'anterior mandat, es va fer l'anterior de l'anterior. La millora de l'anterior. Aleshores, la plaça Areny es va inaugurar abans que comencés les eleccions, com es sol passar a les anteriors eleccions, i la plaça Joan Pelegrí va quedar un xurro fins a l'actualitat, que s'han anat invertint diners, etc, etc, però que es va fer un procés participatiu, i això sí, va ser molt participatiu, però no es van escoltar res. Gràcies. Bona tarda, soc Lluís Caterés, de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs i Veïna. Torno a insistir en un tema que ja vaig dir el dia 20 de novembre. La zona de Mallorca, que dona a Béjar, que els cotxes poden entrar des de Tarragona, no està pas especificada. Allà, si no he comptat els vehicles que entren, em sembla un error. Allà també s'hauria de mirar perquè els grans autocars de 60-70 places no entrin i puguin, els hotels tenen, el sector de Sant Antoni tenen un gran gual, per això que ja s'ha pacificat una mica en quant al flux d'autobusos que descarreguen gent, però no del tot. I els mesos de maig, juny, juliol, agost i setembre, quan fa més calor i a més recordar que aquella torre no ventila, vull dir, no deixa que hi hagi ventilació, ja es produeix una alta contaminació en aquest tros de Tarragona que dona a Rector Triador. I allà continuen entrant cotxes. Si allò no se li fa una vorera passant o s'habilita alguna cosa, ens podem trobar que haurem arreglat Sant Nicolau i ens entraran els vehicles per dalt i tindrem tot el carrer Béjar amb vehicles que aniran a consell de cent. La causa profunda del tema aquest de l'aglomeració, ara jo parlava amb el company de l'associació de la plaça d'Espanya, va ser que, clar, la pacificació en aquests llocs, l'increment de l'ús del vehicle privat, que això s'hauria d'anar limitant, és deguda també al tipus de canvis que s'han fet amb els busos, que estan bé, vull dir que no dic res d'això, però causa profunda, i que, com abans hi havia, ja teníem Guàrdia Urbana, que ajudava a regular el semàfor, i això anava bé. Aquesta Guàrdia Urbana no està mai a la plaça Espanya, ni a les hores de matins que abans estaven, sinó és que passa algun incident. Això, jo ho dono com a idea, perquè als principis, quan s'acabin totes aquestes obres, els cotxes no ens els haurem menjat. Per tant, considereu això, sisplau, si podeu, oi? Aviam si es pot. I després hi ha alguns carrers que es van fer després, en el primer mandat, tot es va fer aquesta pacificació en l'últim mandat de l'alcalde Déu.
i en el primer mandat, si no recordo malament, de Trias, es va arreglar el carrer Béjar, la part de baix. Clar, està molt ben arregladeta. Potser, ens, no sé si això ho considereu els especialistes, si val la pena gastar o no gastar, perquè el carrer és molt estret, tampoc no ens dona per massa cosa. Vull dir, això és un apunt que volia fer. I en quant a rector triador, no sé si consideraríeu el tema de l'arbrat, perquè ara tenim un gran problema i per això caldria parlar amb els veïns també. El tema de l'arbrat, ara cauen les fulles, no s'han podat i allò és una pista de patinatge. Sobre aquest punt, de moment no... Gràcies. Soc una vecina del barri. La meva és una pregunta, perquè respecte a això de la superilla, abans de tot m'agradaria saber si teniu feedback o verificació de resultats del que diguem, si vol la superilla als altres barris, com el poble nou, per exemple. I després, per honestitat intel·lectual, crec que la figura on ensenyeu la superilla el carrer vermell gran, com en aquest cas seria la Gran Via, Tarragona i Sants, seria més fosc, molt més fosc. Perquè tancar una part que teòricament està superbé, però vol dir que després la font de contaminació no canvia, només es desplaça. Però la densitat de cotxe que hi haurà la gent que està a la Gran Via augmentarà d'una manera exponencial. Llavors, m'agradaria saber si hi ha una mesura paral·lela per baixar la contaminació, no només per desplaçar-la. També crec que abans s'hauria de fer estudi més de modelització atmosfèrica, perquè vosaltres teniu una font al carrer de Sants i a la Gran Via, que això passa directe al carrer petit. O sigui, quitar cotxe d'allí no quiere decir que estáis eliminando. Se pot posar el micro, si clar, és que si no t'escoltem bé. Hòstia, és que... Que sí que gràcies. Perquè tot això que surt de fons, per exemple, al carrer de Sants, entra als carrers petits. Igualment, a l'estiu més, perquè hi ha molt més perturbació atmosfèrica, però de tota manera són via preferencial on passarà l'aire. Crec que hi ha models a alta resolució que permeten estudiar això. Abans de definir qual és el carrer que s'hauria de tancar més o menys, jo crec que se necessitaria un estudi d'alta resolució per entendre efectivament el que més aporta a la circulació d'aquesta contaminació. I això. Molt bé, si us sembla que ens contesti l'Ariadna, perquè jo crec que hi ha una mica d'ençà les preguntes i així també pot anar. La meva pregunta és pel conseller tècnic i per la regidora relacionada a la superiga. Jo no sóc del barri d'Hostafrancs, bueno, perteneixo però a la Font de la Guàrdia. Al veure la superiga de Sant Hostafrancs, que m'he assabentat per l'hora del dia, per això he vingut. La meva pregunta és pel conseller tècnic, la regidora, que també perteneixen a la Font de la Guàrdia. Vosaltres penseu explicar-nos als barris que connectem amb Hostafrancs i Sants el de la superiga i he acabat. Soc senyora Balduquer, de la Font de la Guàrdia. Ja està. Només hi ha una pregunta més? Algú hi ha alguna pregunta més? Perquè si és més... Una cosa millor que contesti i després fem aquestes dues menys. Començo per les més denses, que jo crec que hi ha dos o tres que van en el mateix sentit, que és el fet de traslladar el trànsit, no? Primer explicar que s'estan duent a terme moltes de les actuacions per rebaixar el trànsit. El Pla de Mobilitat Urbana del 2014-2019 diu que s'ha de baixar el trànsit al trànsit privat en un 21%. Vale? Llavors, i diu perquè posa unes quantes actuacions.
Una d'elles és les superilles, que el que fa és restringir aquest espai que ocupa el trànsit, o sigui, tu quan més espai dones al trànsit, més ocupa, i per tant el que es fa amb les superilles és restringir aquest espai i per tant disminuir la capacitat dels carrers, però va acompanyat evidentment de moltes altres actuacions, com és la implantació de la xarxa ortogonal de bus, que és una millora de l'eficiència de tot el bus, de tot el transport públic en superfície. També va acompanyat de tot el carrer bici, no? Que són 200-300 quilòmetres de carrer bici que s'estan fent en aquest mandat, que evidentment doncs, han de treure aquests cotxes. Després s'estan treballant altres mesures a nivell de l'àrea metropolitana, perquè en realitat el nostre problema més difícil de resoldre, o el repte que tenim, és la mobilitat metropolitana, i això s'està doncs, treballant des de, doncs, estudiant des dels aparcaments dissuasoris o l'àrea de baixes emissions, no? Com sabeu, que les etiquetes i tot això, que no, els vehicles contaminants no poden entrar dins de la ciutat en períodes d'alta contaminació. Doncs sí que s'estan fent moltes actuacions per reduir aquest trànsit privat, i que sí que acompanya i bueno, que realment sí que s'ha estat treballant en aquest sentit. Després dir que la contaminació, com fos ben dit, no és una cosa tan local, no? Vull dir que també doncs, l'aire es mou, i que el que hem de fer és treballar tots per baixar aquest trànsit privat. O sigui, que passi per un carrer o per un altre, al final també es mou, no? Vull dir que aquestes coses ho hem de treballar a nivell de ciutat, a nivell de metropolitana, però que la superilla sí que ens ajuda doncs, a millorar aquest, com a mínim certes àrees. No? I això sí que, responent a la pregunta, no sé si era tu mateixa que em preguntaves, no? de la superilla del Poble Nou, doncs, em preguntava si teníem resultats o feedbacks, doncs el trànsit en els carrers perimetrals, que és bàsicament la queixa que tenim, doncs sí que és veritat que va augmentar, però està molt per sota del que està a la resta de carrers, i és que també Poble Nou ha anat creixent i va entrant en càrrega, no? I es va obrint aquesta xarxa, i bàsicament Tànger, per exemple, que és una de les carrers doncs, que ha guanyat bastant de trànsit, es va guanyar trànsit quan es va obrir el pont de Marina, no? Perquè és una connexió cap al centre. Clar, la xarxa ortogonal a Poble Nou està entrant en càrrega. És diferent que aquí. Aquí ja està en càrrega màxima, no? Per tant, bueno, cada barri és diferent, cada barri estem buscant solucions diferents i que s'adaptin a la problemàtica de cada una. Evidentment que fem simulacions de trànsit i no fem cap proposta que sigui fora de lloc, no, diguéssim. Fem simulacions de trànsit i a partir d'aquí són les simulacions de la qualitat de l'aire. És veritat que no fem servir la tecnologia aquesta, no, potser de microsimulacions que tu proposaves, sí que fem aquesta traslació, i després sí que sempre ho acompanyem amb un sistema de medicions abans i després d'actuar, doncs per veure si realment estem millorant o no aquesta qualitat de l'aire, la mobilitat, el verd, no sé, bueno, tenim tot un sistema d'indicadors doncs, per veure si el que estem fent va a la direcció que volem o no, no, per anar corregint a mesura que anem avançant en altres barris. No? I bueno, jo crec que bueno, a Poble Nou els indicadors que tenim de millora de vitalitat i de vianants i de bicicleta doncs, són bons. És veritat que es necessita temps també, i bueno, però pensem que sí que és un model que millora la qualitat ambiental general. No? O sigui, és veritat que potser hi ha llocs on doncs, hem de comptar amb aquestes mesures de reducció de trànsit, o sigui, és imprescindible treballar amb tota aquesta bateria d'accions, perquè si no realment dic, bueno, doncs, no estem fent fora aquest trànsit, però és
són unes expressions globals que van totes juntes, no? Després, no sé, sobre els aparcaments, que com deies, doncs, és una de les coses que posarem sobre la taula en algun impulsor i treballarem i apuntarem un a un, i així és com estem treballant en altres barris i fins que no s'arriba a un acord, doncs no avancem i així és com estem treballant i o sigui que tranquil·litat i que anirem i compartirem la informació i treballarem junts. I després, bueno, doncs, amb els carrils bici, ara no recordo molt bé quin era la... M'he apuntat carrils bici, que m'havies dit tu, però ara no recordo molt bé. Ja acabo jo, si vols. Jo s'ho sap també molt bé. Sí, d'acord. No, només dir, a veure, només recordar, Jordi, que el tema dels aparcaments, com tu saps, que està allà el propi impulsor, hi ha tota una taula de màxims i mínims, dels quals, diguéssim, estem disposats a conservar o a perdre. Hi ha inclús una proposta que s'aproximava a zero, inclús augmentava molt més el nombre d'aparcaments de motos que hi havia actualment, i per tant, si hi ha a dins el grup impulsor i fent el retorn aquí al Consell de Barri, de cap a quina opció volem anar. O sigui, veïns i veïnes i comerciants i interessats som els que acabarem definint quan volem estar disposats per guanyar què, en favor de què. O sigui, jo crec que això ho tenim bastant present i ho vam explicar al grup impulsor i ho tornarem a plantejar. Una taula, no?, molt numèrica de mira, doncs si fem aquesta actuació perdem tants, si fem aquesta altra perdem tants, si no fem aquesta altra perdem tants, i si fem aquesta altra que no està inclòs aquí però podríem guanyar aparcament en el mateix àmbit, doncs ens quedaria tants, val? Per tant, això jo crec que no ens hem de bajar per aquí, perquè podem anar del màxim al mínim en funció de com volem el nostre barri que quedi. Per altra banda, tema de desviació de trànsit. Us repeteixo que el trànsit que no passa per aquí, o que no passaria per aquí, em dieu, no, és que Gran Via, llavors es desvia tot, no, es desviaria trànsit per Gran Via. No, és que aquest trànsit ja va a Gran Via. Val? No, ja hi ha. Plaça Espanya sí, però és que hi ha una gran part de Gran Via que aquest trànsit ja se'l menja igualment. Per tant, no és una qüestió de que deixem a uns altres, sinó que l'objectiu, certament, és, com bé deia l'Ariadna, treballar perquè el trànsit es redueixi en el conjunt de la ciutat. En qüestió de les etiquetes, jo aquí voldria aclarir, la qüestió de les etiquetes no és una qüestió de només d'aquest Ajuntament, és una qüestió metropolitana que afecta a una sèrie de municipis de l'entorn de l'àrea metropolitana que estaran igual d'afectats que el que estarà a Barcelona. No serà només una qüestió de que no entrin cotxes a Barcelona, no entraran cotxes des de Castelldefels, passant per Sant Boi, passant per en fi, tota una marca que s'ha fet en aquesta àrea metropolitana, que no és el conjunt de l'àrea metropolitana, però sí una gran part de l'àrea metropolitana, on a partir del 2019, segons quins tipus de cotxes, no podran circular amb dies ordinaris, dies diaris de, vol dir, de dilluns 8 del matí a divendres 8 de la tarda. No vol dir que aquells cotxes que no compleixin aquest etiquetatge puguin utilitzar-los dissabtes i diumenges, en fi, i després hi ha també un etiquetatge per als que tenen cotxes clàssics, em sembla. Per tant, diguéssim, aterrem-ho bé perquè tampoc no... Al final, la informació que ens arriba, i aquesta setmana era una obvietat, informes elaborats de forma independent per, em sembla que era l'Hospital de Sant Joan de Déu i alguna altra universitat, deien i vinculaven directament els atacs, diguéssim, totes les complicacions, diguéssim, cardíaques, o sigui, i de derrames, bueno, d'ictus, sí, de cardiovasculars, vinculats directament amb els dies de contaminació i amb les zones de contaminació. Per tant, és una cosa que ens hi va a tots i ens hi va directament i sense exagerar, ens hi va a la vida. Vull dir que és així de senzill, veritat? Hem de trobar fórmules de reduir el trànsit a la ciutat de Barcelona i als seus entorns. I haurem de treballar molt i a fons, i una d'elles, doncs, jo crec que és la que estem plantejant amb les superilles.
Transport públic, jo diria que vamos, estem en plena immersió de la implementació de la xarxa ortogonal, increments de pressupostos per lo que és el transport públic, any rere any, i crec que l'aposta és prou contundent. I els carrils bici una mica podríem estar en la mateixa. Consell de Cent no és un invent, o sigui, Consell de Cent, un carril bici, el van gerenciar del mapa, direm que és una obvietat, diguéssim, perquè hi ha un carril bici a Tarragona, que abans de final de mandat també tenim l'objectiu de baixar-lo a Calçada, i per tant, diguéssim, és un dels objectius que ens hem marcat, baixar el carril bici a Calçada, i el carril bici de Consell de Cent perquè connecti justament a la banda de Tarragona amb la banda baixa de Gran Via, ha de passar per Consell de Cent i Moianès, o sigui, no tenim una altra. Res, l'arbrat de rector triador, haurem de... Ara mateix Parcs i Jardins no veuen arrencar arbres de la ciutat de cap de les maneres. Inclús aquells que més perseguits estan per la majoria dels, diguéssim, al·lèrgics, no? Diguéssim, els tots són plataners i tal, la política és restituir-los per uns altres que no siguin els que, doncs en aquest cas, generen al·lèrgies, però en la mesura que vagin morint de forma natural. Però bueno, nosaltres ho hem traslladat, traslladat la problemàtica amb els balcons, amb les teulades i amb tot el tema, i el que hem de reforçar és la poda més intensiva d'aquesta zona. Font de la Guanya, la senyora Balduque, traslladarem el tema de la informació de Superilla allà quan la comissió de seguiment de Font de la Guanya ho vegi pertinent. Exacte. I la comissió de seguiment de Font de la Guanya, del Consell de Barri... Sí, jo ja me'n vaig. Ens assabentarà. Sí, sí, sí. Gràcies. I res més, em sembla que no m'he deixat cap punt dels que ens havíem combinat aquí, l'Ariadna i jo, mama. Alguna pregunta més respecte a Superilla? Respecte a Superilla, eh? Sí. Hola, volia fer una pregunta. Mira't el nom, sisplau. Sí, sí, pot parlar. Enric Pérez. Pel carrer Consell de Cent, entenc que hi haurà només un carril i l'altre carril serà el de càrrega i descàrrega, no? Entenc que el carril aquest de càrrega i descàrrega serà el mateix per on aniran els aparcaments de les motos i per on aniran els contenidors de la xalla, o no és així? Bueno, s'estan treballant amb diferents opcions. Sí. Sí. Hola, buenas tardes. Yo soy el vecino de la calle Oreja, Juan Martín. Yo simplemente, mientras esto lo ve muy bien, lo felicito, pero mientras llega esto, la calle de Aragón, entra en Aragón, se mete en San Nicolau y Oreja. En la calle Oreja hay que ser torero para bajar la calle. Hay un peligro terrible. Los coches vienen de San Nicolau y giran para abajo. Hay un container, no ven y no frenan. Yo voy con los niños, tengo nietos y tengo que ir al otro paso porque si no hay, ahí corren peligro. Y ya lo he dicho una vez más, a ver ahí si se podía poner alguna cosa para que los coches no puedan correr. O sea, hacerlo frenar. Y sobre todo las motos. Las motos es que no te respetan. Las motos vienen, te ven pasar, te torean. O sea, digo, yo un día, digo, voy a poner una capa de puta capa y lo voy a torear. O sea, ¿qué se podía hacer ahí? Por si sabéis el paso que di. Pues muchas gracias. Bueno, pues creo que con la actuación de San Nicolau evitando este atajo, yo creo que se puede evitar que los coches corran tanto. Sería conveniente. Que jo no hi dic que arrenquessin cap arbre, només que es fessin les portes. No, no, a veure, en algun moment, en algun consell de barri, algú ens ho ha arribat a demanar, eh? Però bueno, més enllà de si estaríem d'acord o no, però... Que el que s'ha reforçat és la poda, efectivament, tot i que la poda és complexa perquè té unes dimensions, no?, els arbres, que també compliquen molt la
la poda interior, diguéssim, d'aquesta òbvia façana, justament. Però bueno, nosaltres insistim en els jardins, que són els, seus, que són els responsables d'aquesta poda. Carga i descarga, en principi és el que estem parlant, però tot apunta que la carga i descarga es faria a banda, diguéssim, diguéssim mar, i a la banda, diguéssim, muntanya, o plaça Areni o plaça interior, però la part, diguéssim, no creu coberta, però així. Allí hi hauria el carril bici i la línia quedaria carril des de la banda muntanya, carril bici, carril de trànsit, carril de serveis. Això hauria de faltar serveis, incluiria els contenidors de la carrera. Clar. Serveis seria contenidors, carrega i descarrega i zona de moto. I l'aparcament de motos estem mirant de com acabaria quedant. El temps de col·locar algun lloc. Va, però bueno, hi ha unes opcions, que si una línia al mig de motos, bueno, és el que s'està discutint al grup. Res més dir que el que estigui interessat està al grup Impulso, que vol dir, es manifesti, que apuntem i el convidem a que en formi part i a tindre un seguiment molt més acurat de les diferents actuacions que es portin a terme. Us sembla que ja donem pas al torn obert de paraules? Sí. Perquè tothom pugui... Vale. Ai, perdó. Tenim un breu, mega breu, que són menys de 5 minuts, que el Vigeran Lillo, que és el nostre tècnic de participació, que esperarà amb 2 segons tot el tema de pla i moment. Molt breument, de fet avui és només a títol informatiu. Com sabeu, els districtes tenen els plans d'equipaments, que són uns documents estratègics a 10 anys vista per definir quins equipaments necessitem en els barris. A la Marina es va fer el mandat passat, hem dedicat el 2017 a fer el pla d'equipaments del poble sec, i el 2018, el primer semestre, volem intentar treballar conjuntament amb tots i totes vosaltres i amb les entitats del barri el pla d'equipaments que en diem de Sants Centre, que per tant són els barris de Sants, Sants de Dalt, Hostafrancs, La Bordeta i Font de la Guàrdia. D'acord? Llavors us proposem treballar amb el següent calendari. Des dels mesos d'octubre i novembre hem estat fent aquesta presentació en els diferents consells de barri i avui acabem a Hostafrancs. La idea seria constituir una comissió de seguiment de tot el procés amb persones dels diferents barris i dels àmbits sectorials dels equipaments en qüestió. Això ho faríem abans d'acabar l'any, ara el mes de desembre. Ja al gener començar les sessions pròpiament de participació. Convocarem sessions específiques a cada barri per poder treballar quines són les necessitats d'equipaments, és a dir, què necessitem per la gent gran, què necessitem per la gent jove, què necessitem per la cultura, per l'esport, per la formació i per diferents àmbits que tenim equipaments municipals. Això ho faríem de gener a març, amb sessions específiques, també amb punts d'informació al carrer per poder també copsar doncs, l'opinió dels veïns i per aquelles persones que no poden participar en sessions presencials. Tindríem també la plataforma de participació Decidim Punt Barcelona, que podeu també fer les vostres aportacions. Amb tot, arribaríem al mes de març, que ja faríem la fase de propostes. A partir del que ja hem recollit en els 5 barris, convocaríem sessions ja unificades per aquests 5, per poder consensuar quan hi haurà el mapa general, a partir de les necessitats, doncs, què planifiquem per propers 10 anys a construir en els solars o en els equipaments doncs, que són de titularitat municipal. I amb tot plegat, la idea seria arribar al mes de juny, per tancar el procés participatiu i fer un informe de resultats, que és el que passaria a l'equip redactor del pla per el que acabi de redactar el pla d'equipaments. No partirem de zero, sinó que aprofitarem la feina que ja s'ha anat fent durant aquests últims anys de la comissió de seguiment. També recuperarem aquelles necessitats d'equipaments que es van dir al pla de futur l'any 2010 i que encara estan pendents, i tindrem en compte les aportacions que ja vau fer en el seu dia en el procés de participació del PAM. I també intentarem fer alguna sessió singular per aquí per l'any d'Hostafrancs pel solar del carrer Diputació, que sabeu que és un solar on hi ha previstos equipaments municipals, doncs poder realment treballar concretament quines necessitats tenim a Hostafrancs i que aquest solar penseu que pot donar resposta.
sigui, bàsicament avui estem informant, comencem al gener i anirem fent seguiment en aquest Consell de Barri i en els diferents espais. Haureu vist a l'entrada que hi havia unes butlletes, que és bàsicament per començar a tenir, a pensar una mica quina opinió teniu en relació als ajuntaments, quins ajuntaments pensem que fan falta i per quins col·lectius. Aquelles persones que no han pogut agafar l'altre a l'altre repartim i sí que us agrairem que abans de marxar ens la podeu lliurar i així tenim aquesta primera impressió de les persones que he vingut avui. Moltes gràcies, si teniu dubtes, també ara ve el torn de paraules, us donem resposta. Moltes gràcies, Iara. Doncs, per exemple, comencem amb el doctor Robert de paraules. Us agradaria si, com hem dit abans, ara agafem unes quantes paraules, però sí que us agradaria que digueu el nom i també us agradaria que agafem l'exemple que ha fet el Gerard i intentem ser molt breus i molt escuetos perquè aquí pugui participar el màxim possible de persones. Va, llavors, si puguem fer-ho molt breu, us agrairia. Xavier, hi ha un parell de coses. Abans d'anar al casinet hi havia un bar i per tant no hi havia menys... No hi havia únicament jubilats, sinó hi havia també gent jove. Però per un problema de drogues es va tancar. No es podia... Sí, fa molts anys això, fa dos dels anys 80. Es va tancar i ara només hi ha jubilats. Jo penso que això és una mica negatiu i hauria d'haver algun centre per tothom, per a joves també, no? Un centre mixt. No sé si es podria solucionar la cosa d'una manera menys radical que treure el bar. I una altra cosa, per pujar des del Mercadona fins al carrer Mengarda, no es pot pujar amb un carro de la compra. Ja fa anys vaig dir que pel fessin obres si poguessin posar una rampa. Per als que vivim a la part alta de Triador o de Béjar, no? Hem de donar la volta per baix, si es pogués fer d'aquestes ocasions. Senyora, soc Joana. És per comentar una cosa, que el carrer Joan Güell resulta que baixen les bicicletes, molt bé perquè és de baixar de Joan Güell, però llavors els que pugen va molt malament perquè hi ha els contenidors per anar a tirar. Llavors hi ha els contenidors que si vols anar a tirar o al contenidor, resulta que vaig per tirar i en aquell moment pot passar una bicicleta i ja tocant a Can Mantega ja hi ha hagut diverses coses de tombades en persones. Hi ha Joan Güell més amunt de passat a Can Mantega, hi ha una joia, la Rutxeria, que van recollir els signes per signar per si es vol mirar de treure. Però jo sé que jo també sabia que vaig signar. Ja sé que no ho troben, però és un problema que allà va molt malament, arran d'on passen les bicicletes, llavors ja no els contenidors que vas per tirar i pot escriure per fer mal. Jo només comento això. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Sí, sí, pots parlar, que has d'obert. Sí, digue el seu nom. Bona tarda, em dic Joan González, civic del carrer Béjar, número 7. I crec que el company ha dit alguna cosa dels carrils de bici de treure'ls de la Sacera. Del carrer Tarragona. Carrer Tarragona, perquè efectivament jo faig aquest camí tres vegades al dia i igual que respecto al parc de peatons, el carrer Tarragona és un xou perquè canvia, no canvia, no s'ha d'afectar, passa molts autobusos, doncs quan has de creuar el carrer de bicicleta és un problema, però escolta, increïble. Hi ha gent que va amb tanta per hora, és un infern, és un perill molt gran. I haurà una desgràcia algun dia, llavors correrem, sempre passa amb la gent. És una cosa que, si ho feu, sigui al final del carrer Tarragona, el tram que hi ha des de Consell de Cent, que és a Plaça Espanya. Jo he estat de país de terrasses, he estat de país de gent, a bona mena funcions del públic, i la bicicleta baixa a portar. Llavors jo passo pas de peatons, hi ha que respectar, perquè el Tarragona passa a petar, el peatons és un xou, però s'ha de fer i es va bé, i t'esperen i no passa res. Però quan has de passar el trosset del carril de bicicleta, és jugar-te-la, eh? Ho dic perquè això és aquest punt només, i una altra cosa, jo tinc un programa molt gran d'un pis a l'escala que és
que estan fent pis turístic, jo vinc sol, amb un cert petit, i em truquen a la planta de la matinada, toquen a baixar el timbre, bueno, és un xoc, i és un pis que s'hi ve dalt, no sé, n'hi ha algú trobat més. El carrer Béjar número 7. Número 7. Número 7. Jo estic al quart, tercera, però la problemàtica, és que hi ha escalera A i escalera B. Jo em truco ara baix, jo que tinc dues vies aquí sants, si no venen ja no obro, ja sé què és un d'aquests. Però algunes vegades trobo la porta del pis, obro, què quieren? El senyor César, vostè no sap què és escalera A i escalera B? Doncs això és continu, això és cada dia. Ahir inclús va vindre el mosso d'esquadra amb un oficial, que anar a un altre pis, el van trucar trencat i van dir d'aquí. O sigui, tinc un problema molt gros i, bueno, a mi no és problema del barri, però ho tinc de dir. I el de les bicicletes, esclar. Moltes gràcies. Bueno, Jordi Casal, Associació de Justa Francs. Abans hem parlat del tema de la plaça Joan Pelegrí. És veritat que amb el tema de la inauguració després s'han fet algunes reformes que creiem que són positives. Hi havia un tema que s'havia demanat des de l'Associació de Veïns, d'alguns veïns, era que havien notat que l'espai de jocs infantils s'havia quedat petit. Enteníem que es podien fer alguns jocs, pintats a terra, etc. Es va quedar que es parlaria amb les escoles, Joan Pelegrí, Miquel Blea, com està aquesta... Això, com està en aquests moments. Després, hi ha alguns indrets d'Hostafrancs, per tot i bastants, que han tingut una placa de mosquets, de mosquites i de mosquits, és a dir, de mosques petites i mosquits. Van vindre uns veïns a l'associació, se'ls va dir que fessin una instància, i la sorpresa és la resposta que se'ls ha donat des de la Direcció d'Espais Verds i Biodiversitat. Resulta que quan els veïns es queixen que hi ha mosquites, i això podem donar fe que n'hi havia a milers, ara amb el fred el problema està augmentant, o almenys està, no n'hi ha tantes. Però clar, se'ls dona la resposta dient que en petició a la relació de la presència de plagues o malaltes en la vegetació de carretera de Bordeta, us comuniquem que en aquest moment no és adient fer una actuació fitosanitària. El llistat l'incorporem pel tractament a la propera primavera. Ja. Si hi ha una plaga de mosques, no es pot contestar això. A la propera primavera ja farem alguna cosa, perquè les mosques estan allà i estan dins de les cases. I això ve que els arbres no es poden. Els arbres es poden cada 3, 4, 5 anys. I això no pot ser. És veritat que quan hi ha branques que donen contra la finestra, si insisteixes molt, te'l venen a tallar. O els talles tu mateix. Però vull dir que, clar, que això no pot ser que la contesta sigui aquesta. La primavera, doncs, bueno, anem a matar mosques. Després, un altre tema. El mateix va passar amb el tema dels mosquits. Tenim una altra resposta dient dels mosquits que s'han fet mesures d'inspeccions i que no s'ha trobat res. La gent es queixava que la gent no es queixava queixar-se. Si hi ha mosquits, hi ha mosquits. Ara, no es pot contestar que vagin en els testos que no tinguin aigua, etcètera, etcètera, perquè clar, ja, la veritat és que no soluciona el problema. Després, fa bastant temps que estem dient que la plaça Joan Corrades, la vorera que hi ha davant de la ximenea, davant del número 78, hi ha uns forats que no sé com no s'ha matat ningú. Ho estem dient. Ho hem repetit una i una altra vegada. Sisplau, si no teniu pressupost, dieu-vos-ho, el millor podem fer des de l'Associació de Veïns. És que no ens costarà tant. Perquè és posar quatre rajoles amb uns forats que hi ha. Aleshores, hi ha fotografies que se us ha passat també, des de l'Associació de Veïns. Bé, en principi ja està. Gràcies.
La Conxita. Sí. Dues coses. La, una és el tema d'una persona sense llar que es té el trastorn mental important i fa 4 setmanes hi va haver l'actuació de Mossos d'Esquadra i se'n van endur. Aquesta persona ha tornat. Aquesta persona ha tornat. Ai, però el que és més gran del tema i el que em va rebotar, i perdoneu-me la paraula, ahir, és que truco a Mossos d'Esquadra, al 112, i comento a qui que escolteu, aviseu els Mossos i també aviseu al SEM amb un parlament psiquiatre o un infermer psiquiatre. Ja els hi apunto que han de venir, perquè a tot això m'han donat classes d'això. Llavors, resulta que la noia del SEM, que era una noia, em diu és que no m'hi puc introduir això perquè no tinc el protocol, la norma. Dic, però la norma potser tens un apartat d'observacions. Posa que aquesta persona està seguida pel grup ESMES. No sé qui és aquest grup ESMES, no sé qui són. Dic, el grup ESMES són els treballadors socials i psiquiatres que ara l'Ajuntament i Generalitat han posat en conjunt amb Sant Pere, i dono tota l'explicació. Ah, bueno, jo enviaré. Resulta que aquest senyor segueix al carrer, ahir estava a punt d'agredir a una persona, com un boig cridant, però no m'ho podeu imaginar, i clar, jo, clar, quan vaig veure que estava a punt d'agredir, amb un va trucar els Mossos ràpid. I es roba, es posa amb les dones, les increpa, amb els senyors també, vull dir, amb tothom. Però té dos temes preferits, les dones i cridar sense... Bueno, jo veig que està malament, no? Jo sabia, perquè ho vaig seguir, que el grup ESMES, doncs seguia, fins i tot vaig enviar un escrit al psiquiatre, que per favor, aquest tema, aquest senyor s'ha de treure dels carrers, és que farà mal a algú. I després hi ha un tema que està lligat amb això, el tema de serveis socials. Serveis socials s'ha de coordinar més amb els psiquiatres, amb els metges i la Guàrdia Urbana i els Mossos. Torno a insistir en aquest tema. Hem de canviar els xips als serveis socials. No hem de tenir por de coordinar-se. Gràcies. Jo us volia preguntar si es pren... Sí, em dic Mireia i soc veïna d'aquí al barri. Com a mare d'un nen petit en què he estat temps a l'entrada de servir un cotxet i també bueno, vaig fer una queixa perquè anava a una escola a Bressol del Font de la Gualla, estem una mica cansats els pares d'haver d'anar a fer eslàlom per evitar les caques del terra. Trobem que els carrers estan molt bruts, especialment bruts, sobretot de caques de propietaris que no la recullen. Crec que tenint en compte que tenim una ordenança cívica al respecte, igual que es fa seguiment d'altres temes com parquímetres, etc. No sé si seria en plan agents cívics o qui ho ha de fer, però demanaria, sisplau, que es demanés la responsabilitat als propietaris de gossos, i si és que van xipats i altres municipis que ho fan, perquè siguin més curosos i siguin més nets, perquè això costa molts diners. De neteja i també els veïns d'haver d'anar pel carrer. Pensem que tenim un barri amb gent nens, amb gent gran, es pot relliscar, es pot caure, és una molèstia molt grossa, i també els pipis. Vull dir, si no hi ha un pipi can, doncs potser hem de pensar de posar-ne algun. Si n'hi ha algun, el senyor que va o la senyora que va al parc de l'espai industrial i fa servir la gespa perquè passegi el seu gos i no està habilitat, doncs se l'hauria d'amonestar almenys. Perquè això passa cada dia. I en les zones de parc infantil també. És molt desagradable que els nens que sabeu que es mouen per terra i juguen a la sorra i tot, hagis d'anar vigilant si no hi ha pixades de gos o caques. I això de les pixades passa amb totes, amb moltes cantonades. Nosaltres al nostre xamfrà, vivim un xamfrà, i jo vaig acabar tirant amoníac perquè ens està caient la tintura. Municipis com Mataró, per exemple, han fet una ordenança i estan demanant que els propietaris portin una ampolla d'aigua i tirin aigua després que el seu gos hagi fet les necessitats. Perquè això també fa molt bé com segures de salut des de l'Ajuntament, els pals que limiten l'accés en alguns carrers,
senyals de trànsit, etc, etc. O sigui que demanaria una mica que fos més exigent l'ordenança de civisme de cara a les caques de gos als propietaris que els hi posessin seriosament perquè molesta i són alguns que tenen gossos, però som la majoria que no en tenim. Gràcies. Molt bé, gràcies. Si us sembla ara, donaríem com unes 6 persones. Faríem una primera part de resposta, la part del conseller. Volia fer un comentari. Que volia fer un comentari. Ah, vale. Hola a tothom. Per cert, doncs, per respondre a totes les preguntes. Aquesta senyora que parlava del carril bici de Joan Güell, doncs, és una solució, una solució que a la que van arribar i clar, al començament hi ha molta gent que no se n'adona que és bidireccional, no? Que molta gent no se n'adona que el carril bici és bidireccional. Això és un tema també doncs, d'acostumar-se, no? Perquè és la solució millor que hem trobat, no es podia fer un carril bici només d'una direcció, no? Perquè no disposem d'altres carrers, però fer carril bici és una solució doncs, la millor que podem trobar. Hi ha molta gent que veu que, doncs, que un inconvenient en això, però en altres carrers de la ciutat ha passat el mateix, al cap dels mesos doncs, la gent s'ha conscienciat de mirar tots dos costats i no hi ha accidents. Després hi ha una... Això de la rampa de Mercadona? Hi ha una rampa de Mercadona, vull dir, no? S'ha de donar una mica de volta, però bé, ara... Sí, sí, s'ha de donar la volta, s'ha de fer un camí allà. I no me'n recordo, l'altra pregunta que m'he dit, Sí, que no hi ha lloc de trobada així més o menys cultural, com tenia en el casinet, perquè va haver un problema de drogues i es va suprimint als anys 80. Sí, doncs, miren, ara sí que és cert que sabem que el casinet hi ha molta presència d'aquest tipus d'usos, no? De fer doncs, el dominó i tot això, doncs, que s'hauria de diversificar els usos, no? Perquè és una pena tenir un equipament tan bo al barri que no hi hagi altres usos. Mira, hem de veure què fem, si podem fer algun tipus de dinamització a les aules de dalt. Haurem de fer, de totes maneres, també tenim una oportunitat ara, que és l'equipament de diputació, no? Que segurament encabirà doncs, usos també per gent jove, no? És el que volem. No? Que haurem d'esperar un parell d'anys, potser, o tres, però bueno, això està en ment. No? Això del carril bici de Tarragona, que deia, doncs sí, òbviament, o sigui, això és un drama, no? Que les bicis no tenen consciència de que han de... a la vorera han de respectar la majoria, no? Però, bueno, ara, pues, com ha dit el conseller tècnic, doncs, hi ha un any o així, abans del mandat, que acaba el mandat, posarem el carril bici a fora de la vorera, a la calçada. Després, això del pis turístic del Bejars número 7, doncs ho mirarem, perquè no teníem constància. El tema de jocs infantils, també ja hem parlat amb les dues escoles i si estem parlant, si podem ampliar, de quina manera, etc. Si estem en això. El tema de les mosques està relacionat amb les bronques dels arbres, no tinc idea, parlaré amb Medi Ambient, si doncs, potser no està relacionat, potser és una altra causa, no? Canvi climàtic també podria ser. Els mosquits també mirarem aquestes respostes i parlarem a veure si hi ha alguna solució. Evidentment, els vessats d'aigua i vegetació condiciona que hi hagi més mosquits. Això és una realitat també. Joan Corrades, la vorera número 78. Aviam, aquesta plaça doncs ens hem adonat, no? que aquesta plaça té moltes mancances i que l'han de renovar del tot, no? Però clar, hauríem de fer-lo en temps i veure què es pot fer en aquella plaça, no? Que realment sí que doncs, li falta doncs, una renovació. Però clar, si hem de renovar, doncs, hauríem de pensar en una renovació total, no? Només d'aquesta vorera del 1978. De totes maneres, em passaré a veure si clar, realment hi ha un perill per la gent que hi passa i si podem fer algun manteniment. I després això de la Conxita, doncs, també ho passarem a Servei Social, a Prevenció del Districte, que ja ho sabem, però no sé si podem fer alguna cosa més. I sí, gràcies per això de la coordinació amb Servei Social, és una molt bona cansada que també us regalem. Ah, sí, els gossos. Bueno, això és també els gossos. Hem fet diverses campanyes,
hem fet la normativa, aquesta normativa que els gossos han d'anar lligats, bueno, s'implementarà d'aquí a poc. Estem fent un espai perquè els gossos puguin anar sense corretja al barri. Tenim una guàrdia urbana doncs, molt ocupada amb moltes coses i ens agradaria doncs, que poguessin estar més a sobre dels amos i cívics, però realment hi ha moltes altres coses a fer i malauradament doncs, s'han de repartir. I bé, doncs, és un problema que sabem que és un problema d'incivisme, però estem a sobre i intentarem doncs, anar millorant. Molt bé. Continuem amb el torn de paraules de la Maria, que té el micro. És un comentari molt curt. Estava relacionat amb això de la plaça de Joan Corredera i la plaça de la Dobriera, crec que es diu. Perquè tinc la sensació que la part del barri d'Hostafrancs, que entre la carretera de la Porteta i la carretera de Sants, està una mica abandonat. I perquè els carrers sempre són molt brut, però jo he vist coses que passen dia i sempre estan allí, com que no passen a netejar. Sembla que només se netegen els carrers durant. I també aquesta zona que falten d'equipament o de ser més confortable, no? Per la gent, acaben sent una mica conflictiu. Sempre hi ha persones que estan bevent o coses així. Llavors, potser fer una mica d'atenció cap al futur a millorar aquesta zona. Això, ja està. Saúl Ferrer, que vinc al carrer Consell de Cent, i volia preguntar per què s'ha reduït a la meitat l'estació del bici? I l'altra cosa, bueno, no és perquè me la respongueu, però que els mosquits i les mosques no surten dels arbres i si volem que ens posin els arbres cada any acabarem tenint barret al carrer sense cap sentit. Hola. Ens havíem dit del carrer, perdó, del carrer bici de Consell de Cent. No, l'estació de Sí, hola. Mira, jo em dic Idoli i vinc al carrer Bici i sobre el que ha dit aquesta senyora del senyor que fa un mes que no estava però ara ha tornat. A veure, n'hi ha de... perquè a l'escala hem posat moltes denúncies, no ens han fet cas. La noia de la panaderia que hi ha al costat també, perquè la té amenaçada, es posa els vidres a fer-li qualsevol cosa i bueno, a veure, això té que... perquè a més és que es parla les nits, no deixa dormir perquè jo no sé qui li dona... demana i li donen diners i bueno, agafa unes borratxeres i per les nits a veure, és que no n'hi ha una nit que no et deixi descansar i ja et dic, amb tots els veïns ja cridem... bueno, ja, i la guàrdia urbana ja n'hi ve. El truca? No, ja passarem. I la guarda urbana no. I a veure si podeu fer alguna cosa o perquè és insuficient. Aquí està la torre. Hi ha un lloc. Era sobre els gossos, que aquí a l'Espanya Industrial hi ha una zona que es posen diversos amos de gossos, els deixen sueltos a la gespa, com si fossin allò per córrer els gossos, a més d'anar als crius, o és com si fossin un pipicant, però no està fet per ells, per deixar-los sueltos. I els deixen allà a la gespa i que corrin, i que facin el que vulguin. I jo pensava que igual que n'hi ha amonestacions pels cotxes i estan mal, si aparquen malament, doncs amb això també, si sabem la zona on es posen i tot, doncs anar allà i amonestar-los. Perquè no sé quantes multes reben els amos dels gossos que no recullen les caques. Però amos de cotxes que aparquen malament sí que reben les multes. Però els amos dels gossos, jo que sàpiga, no han rebut de ninguna, o molt poques. Hola,
si poden, si si poden callar una miqueta, sisplau, és que si no s'escolta molt. Hola, soc Mari Carme i soc veïna de Sant-Frans. Justament jo visc a la part de jardins Ramon, Ramon i Serra. I bé, a mi la representació de la meva comunitat. Hem passat un estiu horrorós, perquè resulta que es va trencar la porta del cap de guaita, les dues, i també es va trencar la porta de Mirja i Bé. Aleshores, imagineu-vos les nits que hem tingut. Vull dir, evidentment, a l'estiu tens les finestres obertes, fa molta calor, però ja ha sigut botellot sí, botellot no, i de tot. Aleshores, bueno, és curiós que nosaltres hem reclamat que vinguessin a arreglar les portes perquè estiguessin tancat. És un parc que ja es va pactar que es tancava al vespre i s'obria a primera hora del matí. Bueno, pues, ningú ha vingut, la veritat. Fins que no hem arribat al final d'agost, que penso que potser és la persona que és un motorista que ve i ja es queixa, truca pel mòbil i diu que continua estant els pans trencats i, bueno, i que no, pues, ha sigut, bueno, simplement vull traslladar que ha sigut horrorós. Jo quasi cada nit i molts hem tingut que avisar la gent que baixessin el to de veu, que bueno, hi ha gent molt incívica i que, bueno, que ells pensen que, bueno, que a aquestes hores de venir poden fer el que vulguin. No? Inclús venen amb gossos. És un parc que està prohibit amb gossos. És un parc que, bueno, que no entenc com es posen... Bueno, allà a xerrar, a bordar, els gossos... bueno, a la vegada és un parc que, bueno, queda molt tancat, és molt fàcil de fer moltes coses, he vist moltes coses que es fan i la veritat és que no és gens agradable. Aleshores, jo també demanaria, si és possible, que la persona que ve a tancar el parc sigui el primer parc de la zona de Sants-Montjuïc. Enteneu el que vull dir? Que el tanquin el primer, si és possible. No sé la ruta com fa, perquè deu haver altres, no? Altres parts, però bueno, si és possible, per així ens evitar, no? Que aquest soroll i aquest malestar, no? Per la nit, que no ens deixa, no? Dormir i descansar. Quina és l'hora de tancament, disculpa? Quina és la hora de tancament? Bueno, diuen que posen a mitja nit i pel matí cap a les 9. Ara a l'hivern veig que ell ve cap a les 10, però sabeu que de cara a l'estiu arriba a les 12 de la nit. O sigui, ara és a les 10 de la nit, eh? Bueno, jo veig que cap a les 10, 10 i mitja, passa cap allà a aquesta hora. A vegades a les 11, depèn, és que no sé com porta ell la ruta, no? Sí, jo demano que si és possible, el abans possible. I també demano que si és possible que passi algú, Guàrdia Urbana. Nosaltres truquem, a Guàrdia Urbana, però bueno, no veiem perquè clar, estem també sempre amb el tema dels gossos que entren i ens hem de, no? Cridar més l'atenció, no? Perquè és que és deixar-los córrer, no? I a la vegada estan els nens allà que tenen una part, no? De jocs, no? Per jugar i... Bé, no sé, com que no són gens conscients, són gens cívics en aquest aspecte. I a part el soroll. Moltes gràcies. Molt bé. No sé si hi ha alguna paraula més. Si no hi ha cap paraula més, ens exigim doncs, amb aquest
amb aquestes respostes que donen des de la taula donaria per acabat el Consell. Contestarà el conseller, el Domingo Alonso. Sí, doncs, respecte a aquesta sensació de brutícia que hi ha de Bordeta cap a baix, com si diguéssim, del barri, doncs, ho tindrem en compte perquè, o sigui, hi ha una neteja molt, o sigui, que passa molt sovint a tot el barri, però moltes vegades hi ha actes incívics més sovint a certes zones, llavors hem de mirar si hem de reforçar aquesta zona efectivament, com dius tu. Després, el tema de per què s'ha tancat la meitat de l'estació del bici, no tenim ni idea, ho consultarem també. Això dels gossos de l'espai industrial és una queixa constant que tenim aquí i sí, evidentment, doncs, es multa, però segurament doncs, no és suficient com per dissuadir aquesta gent que vingui. Però és el que deia, no? La situació de la guàrdia urbana és la que tenim i bueno, hem de veure com prioritzem i com resolvem aquest tema, però sí és una bona pensada, no? Anar a fer com un dia, no? Pensar i bueno, a partir d'ara doncs, ja això després el tema de Ramon Monicerro també és un tema que també hem estat tractant amb l'empresa que fa el tractament de la tanca del parc i sí que doncs, hem tingut problemes amb aquesta empresa, amb aquesta demanda i doncs, recollint la teva demanda de tanquir el primer parc del barri o del districte i doncs a veure si podem fer-ho. Moltes gràcies. Molt bé, doncs si no hi ha més preguntes, doncs donem bé. Hola, jo volia fer un comentari perquè al carrer Santo Cristo, Sant Cris Cros, correspon a aquest districte. No, és Sant. Sants o... Sant Cris, Sant. Cros. Sant. Estem ahir. No, perquè ja em van posar els pivots aquests perquè no parquen els cotxes a sobre de la vorera. I han apurat tant que quan fas el rebord a l'esquerra, que així li dones el cotxe. Podríem treure dos pivots? S'està mirant perquè ja ens havia arribat. Ara no recordo si havia sent el ràdio o havia posat la barri, però ja és un comentari que ja ens ha arribat en algun espai. I una altra cosa. I és cert, gràcies. I una altra cosa. Ens ha afectat amb algun pressupost el 155? Va tot més a poc o no? Amb els diners? L'execució de pressupost directament de l'Ajuntament de Barcelona no està intervinguda i no té una relació directa. Òbviament ens afecta perquè tenia la Generalitat intervinguda, no tenir consellers i no tenir equip de govern a poder fer les seves funcions, ens afecta directament, ens afecten els consorcis, per exemple, Educació, Salut, són consorcis on tenen una participació més gran, organismes internacionals on compartim pressupost, ens afecta d'una manera, diguem-ne, indirecta, perquè l'Ajuntament de Barcelona no existeix per si sol, sinó que el govern és juntament amb altres institucions. Algunes d'elles, fins i tot, n'hi ha presència o organismes o corporacions on estan l'Estat i la Generalitat i l'Ajuntament, i us podeu imaginar que no és fàcil ara mateix desencallar temes, estem acabant l'any i és difícil executar un pressupost si no ens posem d'acord i n'hi ha dificultats de gestió també amb una Generalitat que ha de reportar a l'Estat i bueno, no és una situació fàcil, però directament el pressupost de l'Ajuntament no està intervingut i per tant l'execució, els temes de barri no es veuen afectats. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies i amb això donaríem per acabat el conseller de barri i aprofitem per desitjar-ho una festa. Bones festes.